em quedo amb el caràcter, amb el coratge i amb, sobretot amb l'ambició de no rendir-nos en cap moment, independentment de com anaven els parcials, i és una victòria que ens fa molt, molt feliços i que, a més, doncs, després de la fatiga europea, no? Jugant dijous a Corunya i tornant a jugar avui, doncs, amb molt poques hores de descans, fa que contra el tipus de rival que era, tingui per nosaltres un club petit i humil, doncs, tingui una connotació molt, molt positiva i que ho valorem moltíssim.